en origen pensamos que no hay nada más emocionante y valioso que regalar que nuestro ADN, y por tanto hemos creado una colección de joyas donde poder lucir, enseñar al mundo nuestro propio ADN. Nosotros lo que hacemos en Origen Experiences es hacer visible el ADN. El ADN es una molécula muy finita, pero invisible al ojo humano, pero cuando se juntan muchas cadenas de ADN, lo que sucede es que se puede precipitar y se puede llegar a ver una nubecilla de color blanquecina. Esta nubecilla lo que hacemos es incorporarla en una... encapsularla y ensamblarla dentro de las joyas. Skivers és una plataforma per a agències de viatges on poden contractar tots els productes i serveis de les estacions d'esquí per als seus clients. A Skivers donem cobertura a més de 4.000 agències de viatge i ens hem integrat amb les millors agències online com Atrapalo, Voyage Privé, Subastes de Ocio o Logitravel. Tenim més de 61 de les millors estacions d'esquí d'Europa en la nostra plataforma i oferim tots aquests productes perquè les agències puguin fer els seus packs i recuperar la venda de la neu. Social WeBox unim Big Data, xarxes socials i Wi-Fi i aconseguim clients fidels per al teu negoci. A través de Social WeBox, l'establiment ofereix Wi-Fi gratuït als seus clients. Els clients es connecten amb la seva xarxa social favorita i en aquell moment estan propagant a tota la seva xarxa de contactes que es troben en aquell establiment. Estem aconseguint el que anomenem el boca-orella 2.0. Augmentem el número de likes i impactes a les xarxes socials de l'usuari. I el més important, aconseguim dades de comportament de l'usuari i les seves dades de contacte. Quan sabem què fan els clients i quin és el seu perfil, els enviem ofertes personalitzades segons el seu comportament i els seus gustos. I tot això ho fem amb la instal·lació Plug and Play d'un router a l'establiment. Som l'eina de social media marketing per locals i empreses. Footballaim es una aplicación web para clubes, entrenadores y jugadores de fútbol, en que lo que queremos es llevar el concepto de organización empresarial a los clubes de fútbol. Actualmente las empresas disponen de muchas herramientas para su propio beneficio y los clubes no tienen esa habilidad. En Footballaim los entrenadores pueden crear sus entrenamientos de manera colaborativa y trabajar conjuntamente con el resto de entrenadores del club, y los directivos pueden evaluar el trabajo hecho por sus técnicos o controlar el minutaje de los jugadores o ver su historial de lesiones. Es una herramienta muy funcional en la que queremos que sea muy fácil de utilizar y que con una experiencia de usuario muy buena. El nostre projecte és Surf Solution, que és una empresa que hem constituït pel desenvolupament, per la validació i per la comercialització d'un nou dispositiu quirúrgic, Desconnect. Desconnect és un dispositiu quirúrgic per realitzar anastomosis vasculars, és a dir, unions de vasos. Les anastomosis vasculars actualment es realitzen en tots els casos, o en la gran majoria dels casos, mitjançant la sutura convencional, és a dir, punt a punt amb un fil de sutura. Desconnect és un dispositiu quirúrgic que pretén evitar l'anastomosis convencional, oferint una anastomosis que sigui més ràpida, més fàcil de realitzar i més segura. Estem convençuts que després de la validació de Desconnect som capaços de revolucionar la forma com es realitzen les anastomosis vasculars ara i en el futur. Smartcare Technology és una empresa de base tecnològica especialitzada en sensorització. El nostre projecte L2 Sensor és un projecte basat en sensorització, però des del punt de vista de la persona. Per nosaltres la persona és el més important dins d'aquest sistema de control. Ens basem no només en un sistema clàssic de sensorització, sinó que també incorporem els graus de seguretat. Aquesta seguretat per nosaltres és una de les parts més principals, perquè tractem totes les dades personals que té tot aquest sistema com si fossin les dades d'una fitxa mèdica d'un pacient.
Si voleu més informació, us podem traslladar a la nostra pàgina web, que és smartct.eu. Gràcies per escoltar-nos.